Sí, primer de tot contestar-te ràpid. Jo no sé en quin moment he dit festes o festetes, suposo que t'ha traicionat el subconscient. No, jo no ho he dit. Respecte al Poble Viu està molt bé, però mentre es retallen en projectes escolars, en beques d'educació, es retalla el 50% al conveni a l'esplai de la gent gran o en subvencions esportives, quan es retalla s'asfixia a les associacions i a qui s'asfixia és mort. Llavors no sé què té a veure amb el viu. Respecte a l'al·legat final, això es tracta de credibilitat. Tots portem els mateixos eixos, portem moltes propostes, moltes són similars i al final aquí es tracta de credibilitat, de qui creieu vosaltres que realment portarà el seu programa endavant, que gestionarà amb eficàcia, i aquí està totalment en les vostres mans de decidir qui creieu que us representa millor.